husband has been there. So, he's a Mexican. Identidad, nostalgia y dignidad son los tres eixos principals anclados. Un documental dirigit per Carlota Nelson que reflecteix la vida de cinc exmariners russos. Si bé un mandat de nata presentat, està bé. Mi sembla bé, xista. Després de la desaparició de la Unió Soviètica, la seva flota pesquera, vaixells i tripulació, va quedar abandonada en diferents ports de tot el món. Aquest és el punt de partida d'Anclados, que al llarg de 3 anys reflecteix la vida quotidiana de 5 mariners que van optar per quedar-se i refer les seves vides en un món oblidat a les Palmes de Gran Canària. No, per la Sotono, per exemple, un sac, que torna a desmengar el Borechenko, el general director, el asnavall.